El llibre que he triat jo es diu Hachiko i és una novel·la. Aquest llibre va d'un gos que arriba des de l'estació de Shibuya, on l'aniria a buscar el seu pròxim amo, el senyor Ueno. Ell va buscar el gos perquè vol regalar-li un gos de raça Akita a la seva filla pel seu aniversari. Al principi, quan es troba el gos, es pensa que està mort, però després, ja quan arriba a casa, es desperta i li donen de menjar. Va passant el temps i la Chico es va fent gran, però també es va fer molt amic del seu amo, el senyor Ueno. I a partir d'aquí ja veuràs què passa. He fet una mica de resum perquè pugueu veure què us trobareu en aquest llibre sense fer més spoilers. En el llibre trobareu una barreja de sentiments entre alegria i tristesa. A més, el llibre té unes il·lustracions superboniques. Aquest llibre és el meu preferit perquè trobo que és una història molt bonica encara que és una mica trista. A més, és una història basada en fets reals i això fa que encara sigui més especial. I una curiositat és que li van construir una estàtua al gos perquè aquesta història va commoure els japonesos, amb el nom del gos que esperava o el gos fidel. L'autor del llibre és Lluís Prats i l'il·lustradora Susana Celler. També ara us ensenyaré tres objectes que penso que estan relacionats amb el llibre. El primer objecte és una foto de la raça de la Chico. El segon objecte és una foto de l'estació de Shibuya. I el tercer objecte que he escollit ha estat una foto de l'estàtua que li van construir a la Chico. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i que també tingueu moltes ganes de llegir aquest llibre.